Lloret de Mar està a prop de finalitzar la recta final de les obres del camí de ronda entre les platges de Lloret i Fenals. Un cop finalitzat permetrà connectar la totalitat d'aquest camí, molt transitat per als vianants i amb miradors de vistes de gran bellesa al mar i penya-segats. La veritat és que ens fa molta il·lusió veure que ben aviat podrem connectar Lloret amb la platja de Fenals, amb la zona de Fenals, i ampliar aquest camí de ronda tan important pel municipi. I la veritat és que ara queden 100 metres per acabar de quedar enllestit. Estem calculant que al setembre quedarà ja tot ben obert i podem gaudir-ne. I la veritat és que moltes ganes, perquè fa temps que estem treballant en aquest camí. Igualment també després continuarem per ampliar al màxim tot el camí de ronda i aconseguir tenir un passeig que estem enamorats tots els lloretens i lloretenques. D'aquesta última obra estem parlant d'uns 209.000 euros, que és tot el que és la construcció i la preparació de tot el camí. Òbviament estem parlant d'una geografia complexa que cal anar amb més detall, també amb la natura, sempre preservant la natura, sempre preservant l'entorn, i que això requereix una mica més de complexitat, però ja està ben a prop el camí. És un dels atractius més importants que moltíssims turistes poden gaudir-ne, i també gent de Lloret i de l'entorn. La veritat és que és una qualitat que té Lloret, és una característica diferenciadora, única, que ens fa ser una destinació de molt de mar, molt de natura, molt de salut, molt de passejar, molt de pacificar, i que la veritat és que estem molt orgullosos i continuem treballant per tenir-lo en perfectes condicions i ampliar-ne al màxim. A principis d'any ja es va obrir al públic el tram 2, que enllaçava el tram del camí de ronda que va de Calabanys fins al Castell de Sant Joan. Per l'Ajuntament, la finalització del tercer tram del camí és una connexió anhelada. L'equip de govern ha reiterat en repetides ocasions la importància d'enllaçar els pobles de Tossa i Blanes per aquests senders marítims, una reivindicació històrica a Lloret de Mar.